El cor de la mà mediterrània, un tresor arqueològic, brilla amb intensitat. Avui celebrem un èxit monumental. Menorca Talaiòtica ha estat inscrita a la llista del Patrimoni Mundial de la UNESCO. Els imponents talaiots i taules de Menorca expliquen la història d'una civilització mil·lenària construïda en harmonia amb la natura. Tenim un dels paisatges arqueològics més rics i singulars del planeta, modelat per generacions de menorquins que han protegit amb estima el llegat impressionant de la cultura talaiòtica. Aquest èxit no només pertany al passat, sinó a la comunitat que el protegeix i promou avui en dia. És un homenatge al compromís de la gent de Menorca amb la història i el futur. Avui celebrem la riquesa cultural i la diversitat que representa Menorca Talaiòtica, un recordatori que el passat contribueix a configurar el nostre present i futur, que som part d'una història més gran. Celebrem junts aquest èxit i cuidem aquest llegat per les properes generacions. Enhorabona, Menorca! Enhorabona, menorquins!